La meva primera experiència amb el transport públic va ser quan del meu poble vaig haver d'anar a estudiar a Girona, a la ciutat de l'Institut. Caminava, per tant, mobilitat activa 2 quilòmetres fins a l'estació que estava a les afores i agafava el tren cada dia per anar a l'Institut. Després he pogut utilitzar diferents transports, a l'interurbà, també l'urbà a la meva ciutat, a Girona, però jo crec que de totes les modalitats la que més he utilitzat precisament està a la ferroviària. No sé si és que això ja era algun avís del que havia de venir després. La Setmana Europea de la Mobilitat ha de significar posar en valor la importància de la mobilitat pública, del transport públic a Catalunya. De fet, pel govern aquesta és una política absolutament estructural, tenir un sistema de mobilitat sostenible, eficient, mobilitat per tothom en el sentit d'assegurar, com deia, un sistema públic de transport públic que asseguri que des de l'últim poble de Catalunya fins a l'àrea metropolitana tenim diferents modalitats de transport que ens asseguren aquest equilibri territorial i aquesta connexió de la ciutadania en qualsevol punt de Catalunya.